perquè estima això com una escala, com una escala d'unament de nivells de comparació. Primer seria la preparació de començament, després el disseny conjunt, després els recursos tècnics, després humans, després econòmics, al cim de l'escala, al cim de la piràmide, si ho diu així, hi hauria una cosa que podem dir comparació total. Quan jo, des de la meva àrea, poso en joc tots aquests elements, tots aquests elements, en diferent mesura, potser poso 10 euros com a recursos econòmics, perquè hi ha un altre departament que em posa 500. Però hi ha una aportació, hi ha una decisió. O potser no poso res perquè no cal, però en tot cas hi ha aquesta voluntat i aquesta decisió política i tècnica. No me n'exemple per dir-ho. Què posa cadascú per un projecte per començar? Bon rotllo, bona relació, unes reunions estupendes... Sí, sí, ok, això es dona per suposat. I quartos? I equipaments? I persones a pencar? Quan? Com? De quina manera? I si és? Ho pares això? Ho altre no. Per què ho pares? Per dues raons suposades. Perquè malgrat fem coses diferents, tenim objectius comuns. Com ho podríem dir? Tenim un programa d'acompanyament per a la inserció laboral. Això pot ser un objectiu, òbviament, d'ocupació, però això pot ser també d'ensenyament, el traspàs de l'ensenyament al pas de la vida laboral, i de serveis socials, perquè és un recurs que necessitem a una família amb dificultats econòmiques, és un objectiu comú. Joventut, què hi pot aportar? Posa la detecció. És que ho intentava. Diuen, aporten, per exemple, la joventut aporta la detecció del problema, serveis socials són recursos, de fet es posa un espai, un gran, etc. L'ocupació d'uns programes de formació, etc. És a dir, aportem cadascú un espai, un projecte que dissenyem conjuntament per assolir un mateix objectiu. A la inversa, amb les mateixes accions assolim objectius diferents. Amb un concert de rock, la política cultural persegueix unes coses. Amb un concert de rock, joventut persegueix unes altres coses. Però el concert de rock pot ser el mateix. Per què, collons, hem de fer un concert de rock aquesta setmana i un altre la setmana que ve? Un el fa cultura i l'altre fa joventut. No fem el mateix, o fem uns grans i posem-nos de fora perquè el mateix concert més gros i per tant més potent i més capacitat ens serveixi tot això fora. Possiblement cultura vol fer un aprenentatge o vol una sortida des d'uns locals i joventut l'interessa que aquest grup serveixi per un aprenentatge, per socialitzar, jo què sé, com una política de participació perquè porten el parc de la cosa, etc. Quatre coses, per no passar-me, sobre la comunitat. Fins ara he parlat sobretot, tenint en compte que majoritàriament som un grup de l'administració, de diferents àrees tècniques, sobre el paper transversal. Però des de la comunitat, la xarxa, quan fem la xarxa des de la comunitat, ens han de passar també unes quantes coses importants. La comunitat existeix abans que nosaltres decidíssim fer treball comunitari. No es vam inventar nosaltres. Tinguem un clar d'això. La comunitat existia encara que no hi hagués ajuntament. Déu no ho vulgui, però existeix. Ho dic perquè no l'hem de menystenir. I comunitat ho és tothom. Una altra cosa és que en prengui consciència, una altra cosa és que actuï des de la comunitat per fer coses o per aconseguir determinades coses. Però comunitat ho és tothom. Ho és el senyor del bar, ho és el nostre conserge, ho és el club esportiu, ho és l'entitat cultural, ho són els del grup cultural, i són els de la comunitat, i són el grup de joves que no estan formalitzats com a entitat i que es troben al bany de la plaça, etc. Per tant, la comunitat ja existeix. Per tant, el que anem a fer no és inventar-la ni a crear-la. Anem a treballar amb ella. D'acord? Si no entenem això d'entrada, ens acostarem a la comunitat amb una perspectiva que pot ser problemàtica.
quan treballem en una comunitat, des de la perspectiva tècnica, estem fent de trampolins o de facilitadors. Si posem d'acord, podem aconseguir tal cosa, podem fer això, i això millorarà no sé quina cosa. Trampolins i facilitadors. No confondre els trampolins o els facilitadors amb la comunitat. Hi ha entitats, hi ha professionals, hi ha empreses especialitzats en treballar. Ells no són la comunitat. Són professionals que s'hi dediquen. Necessaris, molt dignes, estupendos, no són la comunitat. Passar que amb una entitat, un col·lectiu, un grup integrat a la comunitat, al mateix temps, ha fet de facilitador, perquè assumeix un rol d'autoritat, d'acord? En aquest cas sí. Però no confonguem. Fora ecos. La comunitat és la gent. La feina. O els grups, els col·lectius, les entitats. Els límits. Per la línia, la xarxa, com més nodes té, com més, imagineu una xarxa física, quan més punts de creuament hi ha, millor, més grossa és la xarxa. Per tant, per raó de límit, quan més gent hi hagi, més grossa serà la xarxa. Ara bé, per sota tenim, quan podem dir que tenim xarxa? Quan podem dir que estem treballant de debò com a comunitat? Hi ha algun indicador? Perquè això ens ajudarà a decidir després quan som legítims per prendre determinades decisions en nom de la comunitat. No de la comunitat. Jo proposo tres idees. Xarxa, tres, com a mínim tres. Dos no, dos és una conversa. Tres no, en tres ja ens podem barallar. Conflicte. Quan hi ha possibilitat de conflicte, hi ha xarxa. Tres. Tres entitats, tres persones, tres grups, tres colles, tres. Quan la xarxa, quan la comunitat fa coses que no necessàriament depenen dels facilitadors. Podem fer coses que si no hi fossin els facilitadors també la faríem, tenim xarxa, tenim comunitat. Si tot el que fem depèn dels facilitadors, no en tenim. Estem en projecte, estem caminant cap allà. Ho volem, ho perseguim, d'acord, però encara no tenim. A la inversa. Quan fem coses com a xarxa o com a comunitat, que l'administració soleta no podria fer. Tenim xarxa. Quan passa això tenim xarxa. Un concurs d'esquaters. Hòstia, si no venen els xavals d'esquait del poble que em diuen com es fan les normes, jo sí que no me'n surto. Impossible fer un concurs d'esquaters. Tenim xarxa. Un col·lectiu. Esquaters. Vaig acabant, No cal que tothom ho faci tot. La xarxa... Estem en un moment que el tema assembleari és popular, és la gestió de la comunitat i tot plegat. No ens enlluernem que la il·luminació aquella no ens enlluerni amb l'assemblea. 100 persones trobades, tenim xarxa, tenim comunitat. La xarxa i la comunitat no és això. L'assemblea pot ser només una expressió de la comunitat, però només això. La comunitat, la xarxa, és una suma de moltes petites coses, de moltes petites xarxes. La comunitat, la xarxa, és magmàtica. Ara s'eixampla, ara s'estreny, ara s'estira, ara s'arronsa, ara creix per aquí, ara té més continguts, ara en té menys. I a l'any que ve semblava que tenia molta presència i aquest punt no la veia ni de casualitat. La xarxa és així. Com dèiem amb els joves no són un problema, és que són així, però la xarxa també és així. No ens expressem. Estem gestionant allò i no ens en sortim. Ara, en un moment, us dic com ho combatem, això. En tot cas, la xarxa no és tant una gran cosa, no és una gran acumulació de moltíssima gent o moltíssimes entitats, pot ser, però no necessàriament és això, és una acumulació de moltes petites coses. Tenim una xarxa dels tres grups d'esquaites del poble, dels nois que ballen hip-hop i el no sé què, i tots aquests són una xarxa. I tenim una xarxa d'entitats que treballen en lleure, i els monitors que fan no sé què, i no sé quina botiga que els facilita el material que campava allà. Tot això, aquesta xarxa i aquesta altra, junts, poden ser nodes d'una xarxa alhora més grossa. I potser és aquesta la que volem comunicar. Però la xarxa és això. Per tant, quan és legítima aquesta xarxa o aquesta comunitat per prendre decisions, per exemple, sobre recursos públics? Amics. Treballem en comunitat i li proposem a la comunitat que decideixi com gastar els quartos o l'administració. Quan és prou legítima com per decidir que es gasta els diners aquí i no allà? I
I si la xarxa està manipulada per aquests quatre que tenen molta làbia i acaben posant els quartos en la part que els interessa? Com ho sabem, això? No hi ha manera de saber. Com us deia abans, no hi ha norma. I el que us digui que hi ha norma us enganya. Centrem-nos, i amb això ja vinc a acabar. Socialment estem organitzats. Tenim un sistema democràtic que es basa en una cosa simple, que es basa bàsicament en que la ciutadania delega en unes persones, en uns grups organitzats, en gestió de la llibertat, en els partits polítics, en les eleccions, govern, tot però hi ha una legitimitat, és això, la tenim ben organitzada. Després podem decidir si funciona bé, o funciona malament, o és un desastre, o està de pau parada, o l'hem de revolucionar, o l'hem de canviar, o hem de ser de dretes, esquerres, al mig o de més avant. D'acord? En tot cas, el sistema organitzatiu el tenim, la civilitat està definida. Però potser, per un moment determinat, una part de la ciutadania, la que delega, decideix que hi ha alguns temes en els que no vol delegar. Per raons diverses i totes bones. Per exemple, perquè és un tema massa important, com parlar de l'arco, ens volem ocupar d'aquest tema. Per exemple, una altra possibilitat, perquè la comunitat coneix aquest tema d'una manera molt més propera que el que pugui tenir qualsevol, qualsevol polític, qualsevol tècnic, qualsevol dos. Per tant, si ho gestionem nosaltres, com que ho coneixem millor, serà més eficaç. Per exemple, de la raó. Perquè la vista s'ho va malament. M'equivoquen, això no importa. Perquè hi ha coses que l'administració mai pot arribar a fer, com gestionar no sé quin servei concret públic de gràcies a les persones que no sé què. Imaginem que és una gran raó. O, com deia abans, perquè el sistema democràtic de la gestió d'aquests diputats s'ha degradat, ha perdut qualitat i han d'intervenir per veure si ho donem al xerrat. Qualsevol d'aquestes raons són legítimes i bones. Ara bé, ens organitzem per fer aquestes coses. A partir d'aquí moment podem dir que estem suficientment organitzats, que som prous i que tenim prou representativitat com per efectivament prendre decisions i demanar-li a l'administració que ens ho faci. Tot això, no? Com us deia abans, no hi ha un res a fer. A partir de tal nombre de persones ja podem prendre decisions, a partir no existeix. Perquè allò que s'ha quantificat ja ho tenim en el sistema democràtic. Per tant, que treballem en comunitat, hem de tenir uns quants criteris al cap. I aplicar-los de manera variable en funció del nostre territori i de les nostres circumstàncies. Molt ràpidament, molt ràpidament. Hem de tenir un pacte. A partir de la legitimitat democràtica hem d'haver acordat quatre coses. Doncs mira, a partir de que siguem la meitat dels que no sé què, doncs ja podrem començar a fer-ho. I ho farem en aquest període de temps i amb aquesta quantitat de diners i només acordar quatre coses, les que siguin. Posar límits allò que voleu actuar. Pots intentar anar per lliure, o llavors ets una altra cosa. Et surts de l'espai social que ens és més important. Pactes, acords. Quan ens hem acordat normes prèvies, els del grup, els de la comunitat, ens reunim i abans de fer hem acordat quatre cosetes. Que sempre donarem informació de tot el que fem, que sempre ho podem revisar, que la durada dels preguntes serà aquesta i una altra, etc.